A l'inici de la conversa, si t'ho puc preguntar, tu em deies, ostres, que fa 2 anys, no?, que vaig trobar com aquesta crida, no? Com va ser aquesta troballa, no? I a on ho vas trobar, Adrià? És una història una mica llarga, però jo estava estudiant filosofia a la facultat a la Ramon Llull, o sigui, juntament amb la facultat de filosofia i la teologia estaven juntes, Sí. Ara crec que ja no, Sí. però jo vaig estar 8 anys estudiant allà perquè l'anava fent la carrera a poc a poc. Durant 7 anys jo anava allà i tenia molts professors que eren teòlegs, sacerdots, no? I tot, Sí. no? I vaig aprendre bastant del que era, però hi havia quelcom que no m'acabava de convèncer. Jo buscava per tot arreu. Jo m'he passat molts anys en el món d'això, del ioga, de la meditació, tot tipus d'espiritualitat, per saciar una set de transcendència de quelcom més. Però, bueno, fa 2 anys, doncs, estava fent el meu treball de fi de grau i l'estava fent sobre el sagrat. Què és el sagrat? De la mà de Rudolf Otto, que és un teòleg alemany, i vaig tenir una conversa amb el meu tutor en el qual va ser 4 hores de conversació, o sigui, 4 hores intenses en el que jo plantejava les meves visions sobre l'amor, la llibertat, el poder, el bé i el mal, tot el que jo havia après en el món, no?, d'això, i ell d'alguna manera les confrontava, però no d'una manera que fos així com dir-ho, agressiva o contundent, sinó d'escolta, no? Sí, però alhora ell tenia la tesi de dir, no, hi ha coses que no estàs veient i que es concreten de fet en la idea que tu tens del sagrat, del que és el sagrat, saps? I va ser bastant intensa. Jo vaig sortir d'aquella conversa amb la idea bastant clara de que jo m'estava equivocant bastant sobre el que entenia que eren coses tan importants com què és l'amor, què és la llibertat, què és el poder, què és el bé i el mal, quin és el sentit. Jo havia buscat les meves respostes i l'havies buscat d'altres llocs, clar, no? I estava vivint una vida basada en això, fins que, bueno, en aquesta conversa va ser com veure que no, que jo estava equivocat, que de fet tenia una idea de l'amor que no era ni de bon tros tot el potencial que conté el que és aquest amor. Jo pensava sobretot que l'amor era un sentiment. Ara que està tan de moda el sentir, jo pensava que era això, un sentiment, el més sagrat de tots els sentiments, però un sentiment al cap i a la fi. I no, i el que ell em plantejava era no va per aquí, l'amor és quelcom que ve de la és un acte de donació, és a dir, ve de la voluntat, no necessàriament hi ha un sentiment. Si és el sentiment, genial, però no és en essència això. I això em va portar a reconèixer que de fet la meva vida estava construïda en coses que de fet no tenia ni idea de si eren veritat o eren mentida, i això em va portar a demanar ajuda a Jesús, no sé per què, sempre m'havia agradat molt Jesús, jo pensava, és un crac, vull dir, està molt bé, i en aquell moment de crisi existencial on per això jo sentia que no hi havia terra, o sigui, que havia perdut el fonament, doncs a demanar ajuda, i vaig sentir una crida a seguir-lo, a dir, mira, deixa-ho tot i segueix-me. I a partir d'aquí doncs, va començar un camí de reaprendre totes aquestes coses, tots aquests conceptes de la mà d'ell, de la mà de Jesús, i òbviament doncs, viatjant en comunitats o bueno, fent voluntariats, és a dir, vivint la vida cristiana, no? Però rebent les respostes de la mà d'ell i entenent molt més aquest amor, sobretot en relació amb ell, per entendre què és l'amor d'ell, no sé si m'explico. T'has explicat molt bé. Sí. I a part ets una persona totalment coherent, Adrià. Moltíssimes gràcies de debò, per haver vingut aquí a Ràdio Estel a explicar-nos la teva experiència, sens dubte encoratjadora, i que és un molt bon exemple, com bé deies, no?, d'aquest amor. Adrià Montoro, que ha vingut avui al matí a Ràdio Estel a explicar-nos, com dèiem, doncs aquest gest d'amor que va tenir cap a una altra persona sense conèixer qui és aquesta persona, i va donar, doncs, de forma altruista el seu ronyó. Ara no